El Departament d'Acció Social i Ciutadania promourà fins al 2012 al Baix Llobregat 630 noves places públiques de serveis socials especialitzats. Es destinaran sobretot a l'atenció a les persones amb discapacitat psíquica i a la gent gran. Paral·lelament s'impulsaran unes 160 places per a persones amb problemes de drogodependència i afectades pel SIDA. Nosaltres ens plantegem que ha d'haver-hi equitat territorial. Això vol dir que les persones, els usuaris, visquin on visquin, tinguin les mateixes igualtats d'oportunitats d'accedir als serveis socials, i en aquest sentit estem donant resposta, el 2012 donarem resposta als diferents índexs de cobertura que ens marca la Unió Europea. Per tant, estem posant accent en els col·lectius, en la creació de places en els col·lectius on més es precisen de cara a garantir aquesta equitat territorial i alhora garantir aquesta capacitat d'elecció per part de l'usuari. Per a les persones amb discapacitats psíquiques crearan 321 places i per a la gent gran n'hi haurà 221. Les places de nova creació s'han de sumar a les 1.200 que hi ha ara en desenvolupament. Això suposa un increment de 2.000 places en 3 anys. Pel que fa a gent gran, les recomanacions europees ens diuen que hem de tenir un índex de cobertura del 2%. A la comarca del Baix Llobregat actualment ja tenim un índex de cobertura del 2,4%, quan la mitjana a Catalunya és de l'1,96 i a mesura que ens anem aproximant a Barcelona ciutat és d'un 1,48, per posar un exemple. Per tant, aquest 2,4 es veurà incrementat amb totes les places que tenim en desenvolupament i amb totes les places que tenim a promoure de nova creació. Per tant, ens n'anirem cap al 3% d'índex de cobertura superior als índexs recomanats per la Unió Europea. El Departament d'Acció Social ha incorporat com a novetat la utilització d'un programa informàtic per ajustar la programació a les necessitats que puguin sorgir fins al 2012.